Entren en vigor unes noves mesures que ja vam presentar la setmana passada, unes mesures que les hem pogut prendre justament perquè la curva epidèmica està seguint aquest curs descendent. Els escenaris a curt termini ens apunten que això ha de poder ser així. Unes mesures que hem pres en bona part gràcies a l'esforç que ha fet la ciutadania en tot moment per mantenir un gran nivell de compliment, que és al cap i a la fi el que ens ha permès doblegar aquesta tercera onada epidèmica. Unes mesures que finalment també ens han de servir, ja ho vam explicar la setmana passada, per donar una mica d'aire a sectors, a àmbits de la nostra societat que porten moltes setmanes aguantant el pes d'aquestes mesures, però que en tot cas no hem d'interpretar-ho, no s'han d'interpretar com un relaxament. Els indicadors estan evolucionant positivament, però les amenaces que tenim en el nostre entorn són altíssimes. La primera d'elles, la ja coneguda per la variant britànica, però la segona, igual d'important, és el nivell de tensió que encara té el nostre sistema sanitari i que continuarà tenint durant les properes setmanes, perquè malgrat que hàgim iniciat ja una tendència a la disminució de la pressió assistencial, els nivells de partida són altíssims i continuen comprometent l'activitat assistencial en la xarxa sanitària del sistema públic de salut de Catalunya.